Hola, som la Mariona i la Júlia, som de l'equip de mediació. Ens agradaria que poguéssiu resoldre els problemes que teniu. Va passar que un dia normal, tal qual anava pels passillos, clar, vaig veure una baralla, no? Jo vaig veure en aquest institut fa falta, no? Abans, a mi, a primària es ficava molt i em vaig dir que això no podia ser. Hi havia com una necessitat de donar-li una resposta diferent. Que no és tot, doncs, potser posar un parte per mala conducta o una expulsió. Vull dir, hi ha altres possibilitats d'anar solucionant coses. I llavors vam dir, anem a provar, a veure si amb un servei de mediació, doncs, problemes que hi ha a l'aula es poden solventar i les classes doncs, són més pacífiques. Per començar, el cas aquest que ha passat entre vosaltres dues, tu m'has comentat abans en privat que és sobre que ha vingut una noia nova i tu et penses que t'està traient el protagonisme, és així? Sí. Sí. I tu què opines? Doncs que no és veritat. El servei de mediació t'apuntes voluntàriament a principi de curs. Intentem que tothom es porti bé amb tothom, que no hi hagi ningú que es quedi marginat, etc. A medida del diálogo, ayudamos a que ellos mismos den la solución del problema que tienen entre ellos. Hi ha tota una sèrie de passos en els que els hi fem dir i tu com t'has sentit, i per què creus que ho has fet, i com creus que se sent l'altre. Per tant, estem treballant assertivitat, empatia, reflexió. A raíz de ahí intentamos ayudarles un poco, no darles directamente la solución, sino ayudarles un poco a que ellos lleguen a su propia conclusión. Sobretot l'objectivitat. O sigui, tu no pots donar la teva opinió perquè no és més bona que una altra. És aquesta escolta activa que els obliga realment a parar atenció 100%. Buenos días a todos. Yo me llamo Urpinder Singh. Y yo me llamo Guillem Salvador y somos mediadores. Nos han informado de que vosotros habéis tenido un conflicto y que queréis llegar a una solución a través de la mediación. Pues ahora empezaremos diciendo las normas. Son, no podéis interrumpir el turno del otro, es como que respeto. ¿Estáis de acuerdo con las normas que son de la mediación? Sí. Ahora cada uno cuenta la parte de su versión. Pues estábamos jugando a fútbol y hubo un pequeño conflicto, ya que yo le di una patada sin querer a Christopher y él entendió que era a propósito y pues nos enfadamos mucho. Siempre es la típica pelea de clase, de insultarse o piques, de yo que sé, no me has dado la pelota, pues me enfado contigo. La part del bullying també, ciberbullying també, de vegades, sí, que li han fet una foto embarazosa o que fins i tot arriba més al ciberbullying. Es verdad que el Facebook, el WhatsApp y estas cosas siempre están de por medio. Per WhatsApp, que tu vols dir una cosa però l'altra persona entén una altra. Ells mateixos arriben a consensuar de que no diran més coses inoportunes a través del WhatsApp o de que no penjaran més fotos trucades en el Facebook. Són decisions que prenen ells personalment. Amb els casos que hem tingut, s'ha parat la cosa un cop hem fet la mediació. Mai saps si al final acaben, però jo penso que funciona almenys la part de dir, mira, ens hem escoltat, com t'hauries sentit tu si a tu t'haguessin escrit això? No cal que siguem amics de l'ànima, jo els hi dic en broma, no? Però sí que sapiguem conviure. Si no l'institut, bueno, pot passar en tots els instituts, com jo dic, es desmorona. Tenir una altra eina que no tot siguin mesures disciplinàries com una incidència o expulsions i pugui ser doncs, més parlar-ho a través del diàleg, que al final és una eina molt millor que no un càstig. Tenim un servei aquí a l'institut, que és el TEI, que és la tutoria entre iguals, que és que a tot alumne de primer que entra a l'institut se li associa un amic gran. És com una mena d'ajuda pels que han arribat a l'institut. Com som els més petits, podem tindre algun problema per adaptar-nos i sempre podem acudir a ells per si tenim algun conflicte amb algú o no acabem de saber alguna cosa de l'institut. Que pugui contactar amb mi, que moltes vegades és més difícil parlar amb un professor
perquè no tens la mateixa seguretat que una persona que potser té 2 anys més sols. I sempre podem preguntar-li pel WhatsApp o quedar al pati i coses així. És com el germà gran. Es formen les parelles a partir dels informes de primària que ens arriben dels mestres que han tingut aquests nanos. I ens avisaven, aquest nano ha rebut bullying a 5è i 6è, es dona molt a 5è i 6è. Llavors vam dir, hem de fer alguna cosa que faci que un cop entren aquí ho visquin com un lloc nou. Per tant, si és un lloc nou, anem a iniciar de forma preventiva a que no torni a sentir-se igual. D'alguna manera estàs treballant que l'entorn entengui que hem de fer canvis tots perquè la convivència sigui millor. Els estan ajudant a obrir-se, a explicar els seus problemes, nois i noies que tenen 1 o 2 anys més que ells. Al ser alumno, se tiene más confianza con otro alumno que con un profe. La mentalitat és molt semblant i aleshores ens entenem millor. Quan es tracta entre els alumnes és molt més fàcil per l'edat, per l'autoritat. El llenguatge és igual. Li pot explicar com s'ha sentit ell en un moment donat. Jo quan era petita no tenia WhatsApp, està clar. Llavors ells poden expressar-ho d'una forma diferent. Conflictes sempre hi ha en qualsevol part, encara que siguin més petits o més grans. Però és molt educatiu per a aquests nanos poder-se enfrontar a la raó que té l'altre i ser conscient de que jo no la tinc tota, sinó que jo ho veig d'una manera i tu veus d'una altra. El conflicte no és dolent, perquè a més aprenem del conflicte i això els hi expliquem quan fem tant el TEI com la mediació, que tenir conflictes vol dir que jo tinc una autonomia, tinc uns interessos i que haig de poder parlar d'ells.